Una d'aquestes millores, i que portem en aquest acord del Botànic, és la de tindre una llei valenciana d'educació. Una llei valenciana d'educació que fomentarà diverses coses que tot seguit els passaré a recordar, perquè sàpiguen cap on volem anar i on esperem poder-los trobar també en aquest camí. Què fomentarà aquesta llei? Fomentarà la dignitat de l'escola pública valenciana com a garant de la igualtat d'oportunitats. Fomentarà un sistema educatiu amb models pedagògics innovadors, dotats de recursos i materials de suport adequats. Un ensenyament inclusiu per a l'alumnat amb necessitats educatives especials. Unes aules coeducadores que acaben amb les desigualtats socials i de gènere. Una escola humana, on el professorat i les comunitats educatives siguin el centre de l'equació. Que la formació continuada del professorat estarà sempre en recerca permanent de la qualitat educativa. Fomentarem l'estabilitat de les plantilles docents. No ho he dit abans, però ja aquest curs comencem amb més professors i mestres a les aules. Ja en aquest curs. Tindrem també, dins de la llei, uns sistemes d'avaluació de rigor, amb indicadors com pertoca i amb seguiment d'aixòs rigors per a poder-los avaluar a llarg. Un sistema plurilingüe que obriga les portes a les altres llengües i les cultures d'una forma real i efectiva, i no per a passar-nos el dia discutint. Les llengües són per a comunicar-se, no per a gastar-les d'arma. I evidentment millorarem les infraestructures educatives, amb tot el tapó que tenim, que els he descrit abans, i amb aquest sistema de gestió nefast que ens han deixat, però les millorarem amb total transparència i serem tot el món coneixedor dels nostres criteris. I en definitiva, treballarem per una educació universal, democràtica, oberta, participativa, crítica i creativa, pròxima i arrelada a l'entorn. Una educació de qualitat per a totes i per a tots.